Què més tenim? Doncs vull acabar amb una altra obra, més per a infants, tot i que pot ser gaudida per tothom. Sí, crec que estem d'acord i que sí. Molt d'acord. Jo crec que és d'aquells llibres per tenir tothom i per anar fullejant i recordant i no oblidant, oi, el missatge que ens va donar doncs, una dona en majúscules. Correcte. I és que l'editorial El Dimoni Pelut ha volgut convertir en un àlbum il·lustrat un famós poema de Maria Aurèlia Capmany que es titula Soc una dona. En aquest cas doncs, està il·lustrat per la Georgina Jové amb aquesta portada, és que ho diu tot, no? Sí. Amb aquesta portada, aquesta nena que projecta una ombra d'una dona. No? I precisament converteixen aquest... Una dona, no sé si és una nena, perquè aquí, sí, mira... La nena, la nena i la dona, exacte, com la transformació, exacte. Eh? Exacte. Sí. Exacte. A veure, mira, que fem una fotografia. Apa, ja ho tenim. Ah, molt bé. Que la coneix el nostre tècnic. Ah, què dius? Sí. A la Georgina Jové. Ah, uau, doncs ja li pots dir que estem parlant bé de llibres i les il·lustracions, eh? Molt bé, ens agrada moltíssim, de veritat. Clar, és molt visual, això que dèiem, eh? Aquesta nena i la transformació, el que serà, no? En un futur no gaire llunyà. Correcte. Que és la dona, no? Correcte. Mm-hmm. De fet, el poema, al llarg del poema, aquesta nena, no? Bueno, en aquest cas, no? Ella sempre va dient soc una dona, però en aquest cas veiem aquesta nena que està imaginant què serà en un futur, que no? Bé. I Maria Aurèlia Capmany, que feia una crítica molt punyent, perquè també en el moment en el que ho va escriure, les dones no podien accedir a certes feines encara, llavors ella tota l'estona va fent broma i va dir, soc dona i així, això ja no és broma, no seré mai capità general, no? I va fent tota la crítica a totes les coses, a totes les feines, a totes les tasques que queden vetades, no?, per les dones, però a la vegada també va fent reivindicacions com soc una dona i en bona harmonia soc la mestressa del meu propi cos, etcètera, etcètera. O sigui, missatges superactuals. Total, declaració d'intencions, eh? I acaba dient, no seré bisbe ni tampoc policia, cosa que em posa de molt bon humor. Que bé. I les il·lustracions, de veritat, aquí sempre reivindiquem tant el paper dels traductors i les traductores com el dels il·lustradors i il·lustradores. Sempre ens agrada doncs, dir els seus noms i cognoms. I aquí especialment és molt visual, ho dèiem abans, la portada, però també l'interior. És molt maco. Eh? Molt. Correcte. En aquest cas, il·lustrat per, com hem dit, la Georgina Jové, que les seves il·lustracions han aparegut en diversos contes infantils, revistes, cartells de festes majors i campanyes cíviques i en defensa de l'escola pública. Així que ara, per fi, tenim, gràcies al Dimoni Pelut, aquest poema, aquest mític poema de la Maria Aurèlia Capmany, doncs, perquè tothom el pugui gaudir, sobretot perquè els infants la puguin conèixer. De fet, al final de tot de l'àlbum, trobem un petit epíleg escrit per Anna Capmany, la neboda de Maria Aurèlia, que ens diu... En uns quants dels seus llibres, i també en aquest poema, Maria Aurèlia Capmany no només explica com n'està d'orgullosa i satisfeta de ser una dona, també explica amb claretat quina mena de dona vol ser. I us dono fe que allò que volia ser ho va ser plenament. Us ho puc ben assegurar jo, que sóc la seva neboda i la vaig conèixer bé. Tant de bo el poema que acabeu de llegir us serveixi per començar a conèixer qui va ser la Maria Aurèlia. I que tu, bé. Ara, quina mena de persona vols ser? Clar, això també fa reflexionar, eh? Aquest llibre també és per pensar, per reflexionar a nens i nenes petits, però també adults, eh? Que potser diguin... Correcte. Doncs hem de repassar quina dona o quin home volem ser. De fet, aquest poema, quan el va escriure Maria Aurèlia Capmany, no anava adreçat a un públic infantil, sinó que és l'editorial del Dimoni Pelut que l'intenta acostar amb aquestes il·lustracions de Georgina Jové. I apropar, apropar també no només a l'autora i a la seva manera de ser, sinó a aquesta reflexió que dèiem. Correcte. Doncs ens agrada molt i, escolta, insistir que aquests llibres, igual que tots, els que posem sobre la taula, encara que a vegades diem, mira, aquest per una edat és per tothom, eh? Que sí que el recomanaríem per totalment, a tothom. Totalment. Deixar. Sí, super recomanat per totes les edats. Aquí ens diu, a la sinopsi ens diu que és un text fresc i divertit que expressa amb humor la desigualtat entre homes i dones. Una delícia per a totes les edats i gèneres, veus? I ens diu que Maria Aurèlia Capmany va ser escriptora i dramaturga i una de les veus més rellevants del feminisme a Catalunya. Per tant, no deixem d'escoltar la seva veu. Que bé, doncs ens ha agradat moltíssim i tenies tota la